perfecta, nena. Qué bonito. Ya le vi. No, no, eso no está. No sé, jo estic aquí a la plaça de la meva casa, no sé. Sí, ja et veig.
Los de Isabel. Que no venía. Estoy grabando. Ya, ya. I el pont està ple de senglars. Ple. El poli eren tan... Havies de tenir més de 14 anys. Si no hi vaig, No es troba. Com és que s'han de cuidar? Com va, tu germà, que aquest no té ni idea. Veig l'Andreu. Com aquell que no? Ah, no, no és l'Andreu. Mira que hi ha brillat. Mira que pot ser veí.
Grazie.